no podem estar gastant els diners als clubs, i estic parlant de clubs de l'ACB o de la Lliga de Futbol o el que sigui, en grans jugadors. Evidentment que un gran jugador és important, però, ostres, que un entrenador és bàsic. O no ho has vist 1000 vegades quan arriba un entrenador amb un equip que potser canvien un o dos jugadors, que pràcticament tens el mateix entrenador i fa una diferència. Llavors, els entrenadors són importants. Respectar els entrenadors, que aquesta és una altra, perquè els equips de futbol és que arriben als presidents a vegades a dir-li a qui poden alinear o no. O sigui, arribem a unes coses que ja són kafkianes. Això passa també amb altres nivells, Exacte. Doncs, pares que estan en el Consell, no? Doncs clar, l'entrenador té que tenir potestat, però l'entrenador té que tenir suport. I té que tenir suport per el que necessiti, puntualment, de fer amb el seu equip o per aquest espai d'un psicòleg de l'esport o perquè jo tingui. O sigui, un psicòleg de l'esport no se l'hauria de pagar un entrenador. I normalment és qui ho fa.